iniciem el procés de mobilitzacions per la reducció de la jornada de treball a 37 hores i mitja, perquè entenem que després de mesos de negociació l'actitud de la patronal principalment ha estat de dilatar, no per negociar, sinó perquè no hi acabés aquest acord i s'hagués dilatat en el temps. Per tant, entenem, i ja ho vam anunciar en part abans de les vacances, que si no hi havia canvis substancials iniciaríem aquest procés de mobilització. Aquest procés de mobilització té uns quants missatges molt clars. Primer, a Foment del Treball i a les patronals. La reducció de la jornada de treball és possible i factible. La jornada de treball de 40 hores es va aprovar a principis dels anys 80. De llavors a ara, la tecnologia i l'evolució ha evolucionat, en canvi, en molts sectors la jornada no s'ha distribuït. Per tant, es pot treballar igual o millor treballant menys. Estem parlant que en un còmput anual de reducció són entre 12 i 14 dies laborables o mitja hora menys a la setmana si són 5 dies laborals. Això és perfectament factible, fins i tot amb una combinació dels dos elements. Per tant, això de que és un problema per la continuïtat de les empreses, són aquesta mateixa gent que ens deien, la patronal i el Banc d'Espanya, que pujar el salari mínim era entrar pràcticament en recessió econòmica. I resulta que des que hem pujat el salari mínim l'economia va millor. Per tant, és perfectament factible. Els governs, si la patronal no hi vol ser, el govern ha de governar i ha de portar al Congrés de Diputats aquesta proposta amb acord als sindicats. Nosaltres preferim que sigui amb la patronal com va ser amb la reforma laboral, però si és com amb el salari mínim que la patronal no hi va ser, doncs que vagi al Congrés de Diputats. I tercer missatge, als partits polítics, especialment aquells que fins ara no s'han posicionat. La majoria de la gent treballadora, votin el que votin, estan per reduir el temps de treball. I per tant, que treguin el debat de la reducció de la jornada laboral del pim-pam polític i es pugui arribar un gran acord i s'aprovi. És una demanda que la majoria de la ciutadania voti el que voti vol. Per tant, demanem sentit comú al govern, sentit comú als partits polítics i a la patronal i avançar. Perquè sí, volem viure millor. Volem viure millor i per treballar millor s'ha de treballar menys. Iniciem el procés de mobilitzacions i no serà l'única. I les dues organitzacions sindicals no pararem fins a aconseguir que aquest acord a l'any 2025 sigui traslladat a tots els llocs de treball, la reducció del temps de treball. Visca el sindicalisme!